Soc la Montserrat Vella, soc alumna aquí a l'Institut Català de Programació Neurolingüística i soc cantant i professora de cant al Conservatori i a l'Espai Cos i Veu de Tortosa. Us recomano moltíssim que vingueu aquí a l'Institut. Jo estic cursant el Practitioner i el Training. Són dos cursos que m'han donat moltes eines per ajudar a la meva comunicació cap als alumnes i sobretot el meu saber estar a l'escenari i aquest treball previ per millorar els meus nervis i el meu contacte amb el públic. Per tant, us recomano moltíssim que vingueu aquí a l'Institut amb els seus professors que fan molt proper aquest treball, fan molt intens i fan molt entenedor què vol dir la programació neurolingüística.